Bon dia a totes i a tots i benvinguts a aquest fòrum Pere de Tarrés fet enguany, o fet en aquest moment d'una manera una mica diferent a com ho havíem fet altres vegades. En primer lloc, m'agradaria tenir un record molt especial doncs, per totes les persones que ens han deixat en aquesta pandèmia, no? I per totes aquelles persones que han lluitat per abordar aquesta situació tan excepcional, no? Especialment els professionals del camp sanitari, educatiu, de lleure, social, però també periodistes i altres persones que han estat al peu del canó doncs, fent que fos possible tirar endavant. No? I també expressar com a Fundació Pere Tarrés la màxima solidaritat i el compromís amb les persones que estan patint aquests efectes de la pandèmia, no? I que, mica en mica, doncs, sembla que malauradament es anirà agreujant aquesta emergència també social. Bé, com us dèiem, doncs reprenem el Fòrum Social Pere Tarrés al País, que avui porta per títol Infància, Salut i Vulnerabilitat. Amb la pandèmia hem viscut moments excepcionals i mica en mica tots plegats crec que hem hagut d'anar normalitzant el funcionament i també el fòrum ho ha volgut fer, no? Perquè ens sembla que és imprescindible mantenir aquests espais de debat, de reflexió, amb una perspectiva àmplia que ens ajudin a abordar els reptes que tots plegats tenim plantejats, no? I més en aquest context de la Covid, que segurament també és més important doncs, tenir una mica de perspectiva i una mica més de mirada més enllà del dia a dia que tots ens ocupa i ens preocupa, no? Per tant, doncs, reprenem els fòrums amb un format virtual, que és tot un repte, i com abans es deia, doncs, gravarem aquesta sessió perquè pugui difondre's després i que pugui ser un material que es pugui consultar o que es pugui utilitzar per construir i per debatre. No? Estem una setmana una mica particular i per això per nosaltres doncs, tenia tot el sentit fer aquest fòrum amb aquesta qüestió de la salut i la infància perquè estem a la setmana dels drets de l'infant, que és la setmana del 20 de novembre. Es commemora doncs, l'aniversari de la Convenció dels Drets de la Infància de les Nacions Unides i ens semblava molt pertinent doncs, fer aquest debat. Aquesta convenció dona un gir diferent a la perspectiva de la infància. Els nens i les nenes ja no són subjectes que han d'esdevenir, sinó ja són ciutadans de ple dret amb obligacions i, evidentment, amb drets i deures. No? I, per tant, doncs, és molt important que reflexionem sobre com han de ser aquests infants ciutadans i quina mirada hem de tenir. El fòrum s'està estructurat en tres parts. En primera part, doncs, presentarem un informe a partir de dades secundàries del 2017, que són les úniques que fins ara hi ha disponibles, sobre la salut de la infància i en particular dels col·lectius amb més vulnerabilitats. Després, una conferència marc a càrrec del cap de pediatria de Sant Joan de Déu, el doctor Juanjo García, i finalment doncs, hi haurà un espai de debat que, com sempre, moderarà el senyor Tomàs del Clos, periodista del País, que tant podran fer-se preguntes, diguem-ne, a través del xat, com també, si algú desitja fer-ho presencialment, doncs podrà fer-ho presencialment, però virtualment, aixecant la mà i li connectaríem el vídeo. També aquest fòrum presenta una novetat, que és que la Fundació Pere Tarrés inicia l'Observatori de la Promoció Social de la Infància. Aquest observatori de la Fundació Pere Tarrés neix amb la voluntat de ser veu de realitats i problemàtiques de la infància i modestament arribar a la societat, a polítics, a administracions, a mitjans, per posar en l'agenda pública qüestions relacionades amb els nens i amb les nenes, que sovint aquestes qüestions són invisibles, no? Volem tenir una mirada des de la promoció, però també amb sensibilitat especial per la vulnerabilitat de les infàncies, que ens permeti doncs, analitzar aquestes situacions a partir de dades disponibles i poder fer propostes de com hauríem de millorar aquesta actuació. I anirem adoptant perspectives diferents. Avui comencem per la salut, però en altres moments volem fer-ho sobre lleure, sobre participació, sobre educació, sempre amb una mirada integral de la infància.
Bé, i ja per anar acabant i ja donar pas a les primeres intervencions, doncs només comentar-vos que aquest informe sobre infància i salut s'havia d'haver presentat a la primavera i que, per tant, en aquell moment, quan estava fet, doncs no incorporava, evidentment, les dades de la Covid, que a hores d'ara s'ha fet alguna petita aportació, algun petit complement, doncs alguna reflexió al voltant de la pandèmia, però les dades no les tenim disponibles perquè en aquell moment que es van fer no existia. Bé, doncs, moltes gràcies a tots, reitero, per ser aquí, al País, per tornar-nos a donar aixopluc, diguem-ne, aquesta iniciativa, i als dos ponents i a tots vosaltres per la presència virtual i les aportacions. Intentarem acabar a un quart de dues, màxim, per poder, doncs, facilitar que pugueu atendre altres compromisos. Vale. Comencem, doncs, amb la primera part, amb la presentació de l'informe Infància i Salut a Catalunya i Espanya, que la Fundació Europea Teresa ha elaborat, i a càrrec de la senyora Rosalina Alcalde, que és doctora en Sociologia i cap de Metodologia i Estudis del Departament de Consultoria i Estudis de la Fundació Europea Teresa. Quan vulgui, Rosalina. Moltes gràcies, Rafael, i moltes gràcies als meus companys ponents i a aquestes 63 persones que estic veient que estan connectades avui. Jo el que faré és compartir ara la pantalla, perquè sempre a l'hora de presentar dades és molt millor si podeu veure aquestes dades. Però abans, una de les grans preguntes que se'ns fa a l'hora de presentar aquest informe. Ostres, aquest informe, que són de dades de 2017, ¿ens serveix per alguna cosa avui? I jo he de dir que sí. Avui no tenim dades sobre l'impacte de la Covid, sí, en la salut dels infants. I parlo de salut dels infants més enllà, o no estrictament, de l'efecte de la Covid, no, com a malaltia, com a malaltia sobre els nens, sinó impactes, no, que tindrà a nivell social i això com impactarà a la infància. Això encara no tenim dades. Les enquestes de salut començaran a sortir, sí, suposadament, a partir del febrer, març, abril, dependrà, no, de com estiguin donant la recollida. El que vam fer nosaltres, abans de, bueno, ni de pensar que passaria una cosa així, va ser presentar o plantejar aquest primer estudi tractant de comparar les dades entre les enquestes de salut a nivell nacional amb el que passava a Catalunya. L'enquesta de salut a nivell espanyol nacional, l'última que s'ha fet és a 2017. És cert que aquí a Catalunya tenim dades de salut més contemporànies. Però per fer aquest anàlisi, aquest exercici de comparació, sí, quan nosaltres vam començar l'estudi, es va semblar que no hi hauria molt de calaix entre les dades del 2017 i les del 2019 que tenien ja a l'abast. Sí? Però això, insisteixo, ens serveixen aquestes dades? Sí, perquè aquestes dades ja presentaven algunes tendències que és raonable pensar que aquestes tendències s'hauran intensificat. Sí? Les dades que s'estan començant ara a presentar sobre efectes de Covid, entenent efectes en les desigualtats socials i els efectes de les desigualtats socials a la salut dels infants, apunten els mateixos indicadors que ja sortien al 17. O sigui, que les alarmes, sí, que ja sortien a les dades de 2017 i 2019, ara és el que li diem, bueno, pues s'ha donat una perversa llei de Murphy, sí, el que podia empitjorar ha empitjorat. Han empitjorat les condicions socials com a conseqüència de la pandèmia i això és raonable que tindrà un efecte en la salut dels infants. Perquè la tesi principal és que les desigualtats, sí, senten molt malament a la salut i que la infància és un col·lectiu especialment vulnerable. Descobrim el Mediterrani amb aquest estudi? No. Però això no implica que no hem de repetir cada any a les dades, sí, que les desigualtats afecten a la salut. I hem d'insistir en proves empíriques de que això és així. Sí? Hem d'insistir, no hem de donar per descomptat que ja saben que les desigualtats afecten a la salut dels infants. Sí? Hem de presentar les evidències i les dades que es publiquen cada any ens permeten fer això. Llavors, al final de la presentació farem això, no? Farem, jo he rescatat aquelles dades que penso
o que pensem que podrien ser més interessants veure-les ara des de la perspectiva, la mirada del Covid, sí? I fer això, no? Tornem a posar l'alarma en coses que ja sabien que passaven i que ara segurament hauran empitjorat. Us comentava, ja us havia comentat en Rafa, que nosaltres el nostre interès és partir partim, no? Teòricament, des d'un plantejament de la promoció de la infància, no? I això significa tenir una mirada sobre la qualitat de vida dels infants. En última instància, l'interès de la Fundació, tant en l'acció com en la promoció d'estudis, és la millora de la vida dels infants. Una manera de contribuir, no? I aquesta seria la raó de ser d'aquest observatori i d'aquest tipus d'estudis, és visibilitzar les desigualtats, en quines àrees de la vida dels infants impacten i com aquest tipus d'anàlisi pot ser o ha de ser útil, no? Per fer una intervenció en aquest col·lectiu. En termes generals, home, ningú es sorprèn si diem que en termes generals, quan parlem de la percepció que els infants tenen sobre la seva salut, en general és una bona percepció, sí? Perquè són nens i nenes joves. A priori no és un col·lectiu, no? Que pateixi moltes malalties, no? Però no obstant, aquest indicador de veure com la infància percep el seu estat de salut és força interessant, i ara veurem les dades. Per què? Perquè veiem una tendència a que aquesta percepció de benestar, de salut, està empitjorant. O sigui, en el moment en què va arribar la Covid, sí, ja havíem detectat una tendència a que la percepció que els infants tenen sobre la seva salut havia empitjorat. I això és preocupant, sí? És per això que ho parlava, no? De que és interessant veure les tendències per preveure una mica cap a on anirem ara o anirem llançats, no? Ara a la Covid. Crec que sí. Molt bé. Ok. Ara. Ho veieu ara? Un moment que sortirà. Sí? Sí? Tothom ho veu? I crec que es veu correctament. Vale, moltes gràcies. Bueno, pues ja passo cap endavant, no? I ja em paro això aquí en aquestes dades que estava comentant. A veure... Okay. Molt bé. Pues com us deia, s'adivina una tendència, veieu, això seria Catalunya i això seria Espanya, que la valoració sobre la salut empitjori, no? Aquí veiem que passem, ostres, aquí ha passat una cosa gorda, sí? Veiem que això és a nivell d'Espanya, no? Com en general ha hagut un increment d'aquesta valoració, però aquí comença a ser més lent aquesta valoració. I aquí a Catalunya, encara que tenim uns valors una miqueta per sobre de la resta d'Espanya, ostres, aquesta curva és preocupant, sí? Què està passant, què passa a Catalunya, que la percepció que tenen els infants de la seva salut comença a deteriorar-se. Un altre fet significatiu és que, òbviament, tal com veure en la classe social, impacta en la salut, però el gènere és una constant que apareix quan fem anàlisis de salut. Sí? Els nens barons es troben pitjor que les nenes i això gairebé passa en tots els indicadors. Es troben pitjor perquè veurem que tenen un pitjor estat de salut. Aquí el que podem veure és això que no cansaré mai de dir. Els efectes tan robustos que té la classe social en la salut. Sí? Això serien les percepcions de benestar, no? De sentir-se bé en salut en els infants de les classes benestants, i a mesura que baixa la classe social, aquesta és la percepció dels nens que es senten bé. O sigui, això és impepinable, no? en termes empírics. O sigui, que està claríssim que la classe
afecta a la percepció de la salut, sí? I que, com veurem, afecta efectivament a la salut. O sigui, no és una qüestió només de percepcions. Quines són el tipus de malalties més habituals en els nens i les nenes? Al·lèrgies cròniques, això és a nivell de tot Espanya. Asma i trastorns de conductes i trastorns mentals. I ara parlarem d'això. A Catalunya, potser també per la forma de mesura, el que veiem que les malalties més comuns són les al·lèrgies, la bronquitis, problemes de pell i l'otitis. Els nens barons ens veuen molt més afectats per les malalties cròniques. Sí? De nou, la variable de gènere, sí, presenta divergències en l'exposició a les malalties. Veiem que aquí, això serien els valors totals, no? Per el conjunt d'Espanya, sí? I aquí podem veure de forma molt clara, sí, les variacions segons el gènere, amb l'única excepció de trastorns mental i d'ansietat. Després parlarem d'això. De nou, l'efecte de la classe social és molt robust. Quan més baixa la classe social, més malalties cròniques pateixen els nens. Mireu aquí, aquesta taula és molt, molt contundent, no? Això seria el tipus de malaltia o trastorns i això seria els efectes per classe social. Aquests serien els valors dels nens i les nenes de classes benestants. Aquests serien els valors dels nens i les nenes de classes obreres. I passa a tots els tipus de malalties. Parlem també d'alimentació perquè ens ha semblat que seria una dada interessant en el context que tenim de Covid. I ara parlarem, ho relacionarem una miqueta més tard. El tema del sobrepès és un tema alarmant a Espanya i a Catalunya encara més. Estem una mica per sota dels nivells mitjans a Espanya del que és el sobrepès. De nou, aquí l'efecte del gènere és molt clar. Sí? Això afecta molt més als nens que no pas a les nenes. I de nou, ja sabíem, però de nou, val la pena insistir que hi ha un gradient, sí, per classe social. Aquestes serien les malalties que havíem comentat abans, que eren més comuns a Catalunya. Sí? I aquí podem veure l'efecte de la classe social sobre el sobrepès i l'obesitat. Això serien els nens de classe alta o de classe benestant, i això serien els nens de les classes més baixes. Aquí serien les nenes, com afecta a les nenes de classe benestant, el sobrepès, i aquí serien les nenes com es veuen afectades per el sobrepès. Jo, personalment, encara que soc conscient dels efectes de la classe social, aquestes dades continuen impressionant-me. Respecte a l'activitat física, que òbviament està relacionada amb el sobrepès, no? Amb el sobrepès tindríem dos elements que incideixen, no? I que es veuen afectades per la classe social. Una, l'activitat física que es fa, i l'altra, el tipus d'alimentació que es fa. Sabem que l'alimentació i la classe social estan molt correlacionades. El consum de sucres és molt més alt de les classes més baixes i el consum de fruita i verdures és molt més alt en les classes altes. En quant al tema d'activitat física, d'activitats físiques en el lleure, aquí l'efecte de la classe social pues, és molt evident. I tornem a veure, sí, les diferències entre nens i nenes. És a dir, primer, les classes socials altes, els nens fan més activitat física durant en temps lliure. Igualment, aquí veiem que en aquests grups socials, déu-n'hi-do, els nens, sí? Però en el cas de les nenes, aquí és on tenim un element d'alarma, sí? És a dir, hi ha un doble,
una doble discriminació o doble efecte de desigualtat, que és per qüestió de classe i per qüestió de gènere. Un fet que ens ha preocupat, perquè hem pensat que podria ser interessant tenir aquesta visió temporal i una mica per posar l'accent ara en el context post-Covid, és com ha estat evolucionant l'oci actiu entre els nens i les nenes. Aquestes són dades per Catalunya. Si veieu, aquí ha passat alguna cosa preocupant. Sí? Aquí ha passat que hem tingut una època on aquest oci actiu ha disminuït enormement, sí? Especialment entre les nenes. I que ara ens trobaven en una fase d'un cert... tornar, no?, o millorar aquests valors. Sí? El que ens preocupa ara és què passarà amb aquesta tendència que semblava de recuperació amb l'impacte social del Covid. Sí? I és per això que hem volgut posar, d'entre d'altres moltes dades que teníem, aquesta. Sí? Aquest gràfic és molt clar. Com afectarà el Covid a la recuperació de l'oci actiu dels nens i de les nenes? I, sobretot, què passa amb l'oci actiu entre les nenes. Un altre efecte que tindrà el Covid, que ha tingut el Covid, però que ja teníem un problema sobre que impactava a l'obesitat i sobrepès dels nens i nenes, és el sedentarisme vinculat amb el consum de pantalles. I aquí, de nou, l'impacte de la classe social és claríssim. Aquí veiem mitjana de dies que es veu la televisió, minuts al dia que es veuen la televisió, i això que no s'ha preguntat pel mòbil, sí? I aquí veiem que a mesura que la classe social és més baixa, el consum de pantalles és més alt. Les nenes de classes baixes consumeixen més tele i els nens consumeixen més videojocs o jocs d'ordinador. Una última dada, que és comú fer-la servir quan parlem de condicions de salut dels nens i nenes, és l'exposició al fum del tabac. I d'això hem volgut presentar aquesta dada perquè els estudis que s'estan fent ara sobre els efectes del Covid i la salut dels infants indiquen que la necessitat d'estar a casa per als confinaments hauran exposat molt més els nens i les nenes enfront al consum del fum del tabac. I aquí, de nou, la classe social és de gran pes. A mesura que disminueix la classe social, sí, pues augmenta l'exposició al consum del tabac. Per tant, elements d'atenció que considerem hem de ressaltar, no? Que hem de ressaltar en el que ens vindrà. Una, l'acceleració de la tendència a l'empitjorament de la percepció de salut entre els infants, sí? Que segurament té a veure amb el fet real de que empitjori la percepció la salut entre els infants. Atenció als nens barons de classes més baixes i al patiment de les malalties cròniques. Sí? Encara que no sigui estadísticament preocupant, recordem que de les quatre principals malalties, dos són de caràcter conductual i psicològic. Sí? I això ja estan donant veus als especialistes de que s'incrementarà. Pensem també que el malestar psicològic entre els nens està molt relacionat amb el malestar psicològic dels pares i de les mares. És a dir, un percentatge molt alt de nens i nenes que són atesos als serveis de salut mental d'infantils i juvenils tenen entorns familiars amb problemes de salut mental. 3. Alertar sobre l'augment del sedentarisme i l'exposició a les pantalles, no? Prenent atenció amb el fet diferencial entre nois i noies. Per últim, vigilar allò que parlaven abans, l'evolució de la recuperació de l'oci actiu.
què passarà ara quan surtin aquestes dades al 2021, no? Què està passant amb l'OC actiu, especialment entre les noies. I aquí, en el tema de les noies, s'ha de fer una acció molt més intensa. Tots els valors sobre activitat física tenen un biaix, sobretot a les classes més baixes, a les classes més altes no tant. I, de fet, a la classe 1 les noies fan una mica per sobre més esport que els nois, però a les classes més baixes això és un tema que s'ha d'abordar, no? Perquè les noies no practiquen més l'esport. I, per últim, alerta, sí, sobre un possible augment de malalties respiratòries derivades, sí, d'una major exposició al fum. Això seria aquesta avanç de dades. Òbviament, l'import està penjat i qualsevol que ho vulgui consultar, pues, o fer ara algun tipus de consulta després de l'exposició, pues aquí som. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Rosalina, que ha situat perfectament el tema i les desigualtats que es donen per raons de vulnerabilitat, per raons de gènere i també línies de treball en què hem d'anar apostant tots plegats, no? A continuació, doncs, donarem la paraula al doctor Juan José García, que una mica us el presento. Ell és cap de pediatria de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona i professor agregat de la Universitat de Barcelona. Està especialitzat en malalties infeccioses pediàtriques i en atenció al nen hospitalitzat. Ha estat president de la Societat Espanyola de Pediatria Hospitalària des del 2016 al 2020 i ha participat en diferents jornades sobre la humanització dels hospitals i l'atenció centrada en les famílies i els infants. Ha participat també com a assessor en l'informe sobre desigualtats socioeconòmiques en la salut de la infància, elaborat per l'Observatori del Sistema de Salut de Catalunya i de l'Agència AQUAS. És editor del manual Cruz de Pediatria, llibre de referència en pediatria al nostre país, i és autor de nombroses publicacions científiques i director de 5 tesis doctorals. I en els últims mesos, coordinador de l'estudi Kids Corona, que estudia l'impacte de la Covid-19 a la infància. Amb Sant Joan de Déu ens uneixen una estreta relació des de fa anys, doncs per la col·laboració que han tingut en els centres socioeducatius vinculat a la Fundació Pere Tarrés, una trentena de centres, que treballen amb infància en situació de vulnerabilitat i darrerament doncs, en aquest projecte, aquest Kids Corona, que es va fer en els casals d'estiu i que ha permès evidenciar doncs, la baixa transmissió i l'afectació que té a la infància aquesta pandèmia. Doncs, doctor Juan José García, quan vulgui. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Rafael. I, bueno, en primer lloc, doncs, moltes gràcies a la Fundació Pere Tarrés per haver-me convidat a aquest fòrum social virtual, no? Del qual, bueno, jo crec que, com heu comentat al començament, que no puguem fer les coses presencials no vol dir que no hàgim de fer el que creiem que hem de fer, i aquesta és una de les coses, el poder debatre i el poder parlar de temes que ens afecten a tots. Compartiré la pantalla. A veure, aquesta... Vale, doncs, si la tècnica no ens ha fallat, en principi heu d'estar veient la presentació, si no protesteu. Es veu. Ok. Molt bé, perfecte. Clar, quan parlem de què són els drets, per què serveixen els drets? Òbviament, els drets serveixen per protegir, tutelar interessos o necessitats que considerem rellevants. I, evidentment, els individus vulnerables són aquells que veuen amenaçat els seus interessos o les seves necessitats. I a conseqüència de què? Doncs, degut a la seva posició política, social, econòmica, cultural o el que sigui. En aquest sentit, evidentment, els infants són una de la població més vulnerable. És important saber quina és la normativa en la que es fonamenten els drets dels infants, no?
I en l'àmbit de la salut, bàsicament, podem parlar de dos grans cartes o de dos grans convencions. No? La Carta Europea dels Nens i Nenes Hospitalitzats i la Convenció de les Nacions Unides sobre els Drets dels Infants. Llavors, la primera d'elles, que a mi m'agrada més parlar de Carta Europea de Nens i Nenes o d'Infants Hospitalitzats o que estan a l'hospital o que reben assistència sanitària, doncs va ser aprovada pel Parlament Europeu el 86 i recull 23 drets de nens i nenes ingressats en un centre hospitalari, però que molts d'ells, en realitat molts d'aquests drets, són generalitzables a qualsevol àmbit de la salut. I la Convenció de les Nacions Unides, doncs ja sabeu que va ser aprovada per l'Assemblea General de la ONU a la dècada dels 80, ratificada per pràcticament tots els països del món, excepte Estats Units, també suposo que ho sabeu, que diuen que és que no vulgui, no és que no vulguin ratificar-la, sinó que estan posant una mica en solfa totes les seves lleis, perquè si no, no poden complir amb tot el que exigeix aquesta convenció. Bé, de tota manera, sigui per això o sigui per altres interessos, diuen que estan a favor, però ells són els únics països, l'únic país que no l'ha ratificat. Com ja sabeu, és el tractat internacional més ratificat de tota la història. I primer, doncs, una mica d'història, no? Parlant d'això. Ja el 1940, ara fa 80 anys, ja es va publicar algun estudi sobre les conseqüències que tenien els psíquiques que podien tenir els nens hospitalitzats separats de les seves mares, no? I aquí va començar el terme d'hospitalisme, no? Uns quants anys després, el James Robinson va realitzar un film, que és aquest documental, The Two Year Old Goes to Hospital, que va ser veritablement molt colpidor i que si la tècnica funciona, podrem veure algunes imatges. Aquest és com estaven els nens abans de l'hospital. I parla de com veritablement doncs, la nena està quieta, no plora, tampoc està demanant atenció. I quan la infermera ve, no té contacte amb ella. No respon. Ni tan sols mira la infermera, pregunta per què els altres nens estan plorant i després comença a plorar ella mateixa i demana a la mare perquè vingui amb ella. No? Que veritablement, en aquesta època, estem parlant de la dècada dels 50, pràcticament les visites no estaven permeses als hospitals i de fet, el que es deia era que les visites, el tenia el pare o la mare a l'hospital, el que feien era destorbar, interferir amb la feina dels professionals. I per això, doncs, a la major part d'hospitals es podia entrar doncs, només mitja hora a la setmana. Mitja hora a la setmana era l'única cosa que es podia fer per veure el teu fill que estava malalt. Evidentment, les hospitalitzacions, com us podeu imaginar, doncs, eren llarguíssimes i lluny de millorar, el que feia el nen moltes vegades era estancar-se i progressar molt poc. Vam estar uns quants anys fins que, de mica en mica, hi va haver una declaració de la ONU, de la Declaració Universal dels Drets de la Infància, on es reconeixia el dret a la salut. El que passa és que era una declaració no vinculant, al revés que la convenció actualment vigent. Comencen a aparèixer noves professions lligades amb el benestar del nen mentre s'està a l'hospital, i ara fa 34 anys, el 1986, es va aprovar el dret al Parlament Europeu la Carta del Dret dels Nens i Nenes Hospitalitzats. Quins drets recull aquesta carta? Doncs, bueno, vostè, el nen té dret a només ser hospitalitzat en cas necessari i, si és possible, doncs, portar l'hospital a casa,
en què se li doni una informació absolutament comprensible, adaptada al seu nivell d'enteniment, té dret a la intimitat, encara que estigui a l'hospital, no s'hi va allò d'entrar sense picar la porta, sense presentar-se, té dret a que sigui sotmès només a tractaments que siguin estrictament necessaris i almenys lesiu possibles, i per tant, i per últim, té també dret a que els seus pares estiguin amb ell el màxim temps possible. I això per què ho fem, als hospitals? Per què els pediatres, les infermeres pediàtriques i estem tan convençuts de tot això? Doncs això ho fem perquè pensem que tot això hi ha proves demostrades que ho certifiquen, que el nen estigui en benestar físic i mental millora els resultats de salut. És a dir, si nosaltres som capaços d'involucrar el nen en tot aquest procés de presa de decisions, de promoure relacions saludables, de manegar la incertesa que hi hagi, de respondre a les emocions, d'intercanviar informació, tot això ens ajudarà a millorar els resultats de salut. I fixeu-vos que no estic parlant aquí de temes clínics, de diagnòstics, de tractaments, que per suposat això també millora els resultats de salut. Però totes aquestes coses que estan al voltant i que tradicionalment s'han considerat coses més extra, també ens millora el resultat de salut, i això està demostrat en fets per diferents estudis. Com per exemple també el decorar les sales dels hospitals de forma agradable, no? Doncs, per exemple, de forma absolutament pediatritzada, en llocs per reunir-se i per jugar quan és possible, ara no, evidentment, i que la família, tot ella considerada com un conjunt, estiguin de forma agradable. Amb espais, sales d'espera àmplies, on els nens doncs, veritablement tinguin un espai que no sigui agressiu, amb activitats a fer al llarg del dia. Ja sabeu que el dia és com molt avorrit estar a l'hospital si no tenen activitats a fer, perquè passen molt poques coses, veritablement. Llocs que els pugui servir per estar a l'hospital de forma agradable, com per exemple aquest tobogan que hi ha aquí. Jo he arribat a veure pares dient als nens, escolta, fill, que hi han de marxar, que has de marxar a escola, no? És a dir, traient-lo de la mà a la força de l'hospital perquè no ha d'estar aquí, sinó que ara és moment de fer altra cosa. I veritablement això és el que nosaltres pretenem, no? Que l'hospital no sigui un lloc agressiu, sinó que sigui un lloc agradable. O a qui no li agradaria doncs, que li fessin una ressonància amb aquesta nau espacial en lloc d'entrar en una sala freda, tota blanca, sense els pares, amb molt de fred, no? Doncs és molt més agradable doncs, que estigui tematitzada d'aquesta manera. I continuant una mica amb la història, el 1989 s'aprova la Convenció de les Nacions Unides sobre els Drets dels Infants, que veritablement és la que marca un abans i un després. Aquest va ser, com ja s'ha comentat abans, el primer instrument jurídicament vinculant per tots els estats i que reconeix els nens i a les nenes com a titulars dels seus drets i que ofereix aquesta nova perspectiva. És a dir, ells tenen uns drets no perquè els pares i les mares els hi donem aquests drets, no perquè la societat els hi doni aquests drets, sinó perquè ells tenen aquests drets com a ciutadans, com totes les persones. I tots els governs estan obligats a harmonitzar les seves lleis pel que compleixin aquesta convenció. També important, es defineix que el nen és nen fins als 18 anys d'edat. Llavors, això també és important perquè ja sabeu que a vegades doncs, l'assistència sanitària, sense anar més lluny, doncs, el nostre país està fins als 14 anys, excepte l'hospitalària, que sí que arriba als 18, però l'atenció primària fins als 14, o a vegades doncs, ja es vol fer entrar els nens i nenes de 15, 16 anys a la vida adulta sense que en realitat probablement estiguin preparats. De fet, els pediatres moltes vegades parlem que l'infant, a partir de la infantesa, arriba fins i tot fins als 23 anys, que és l'edat que podem dir que tot el cervell arriba al màxim de desenvolupament. Ja. I aquesta convenció recull diferents drets, no entrarem en tots, evidentment, la vida, la no discriminació, llibertat d'expressió, protecció davant del maltractament, dret a l'educació, absolutament important,
dret a la seguretat social i parlant de salut, a gaudir del més alt nivell de salut possible, de poder accedir als serveis de salut, sobretot a l'atenció primària, a la prevenció i a gaudir d'una mortalitat infantil baixa i abolir les pràctiques tradicionals perjudicials. Llavors, veritablement, aquesta convenció marca un abans i un després, i aquesta vulnerabilitat que tenien els infants veritablement ens marca el camí per tal de reconèixer els seus drets i que protegim la seva individualitat per tal de no vulnerar els mateixos. Però bé, ja sabem que la salut no depèn només de que un paper en reconegui els nostres drets, sinó que ve determinada, evidentment, per uns condicionants genètics, d'aquí de moment no podem fer gaire, però sí que hi ha també uns condicionants socioeconòmics i ambientals davant dels quals nosaltres podem i hem d'intervenir. I aquesta és la imatge típica dels factors determinants de salut que tots coneixem. Moltes vegades els clínics ens hem centrat molt en el primer nivell, a l'individu, no? L'edat, els factors físics, els factors genètics. Els pediatres d'atenció primària moltes vegades hi agafen també aquesta vessant més comunitària, però després està encara per sobre tot el que és accés a diferents serveis i, per últim, tots aquells nivells macro. I, evidentment, tot això influeix en l'individu, en la salut de l'individu i, en concret, en la salut de l'infant. I no hi ha dubte, ja ha comentat abans, no?, la doctora Alcalde, que hi ha un gradient de salut, clarament, no? I aquest gradient de salut afecta els grups més vulnerables. La pobresa és un clar exemple de que la població que té un grau de pobresa elevat és més vulnerable i té pitjor salut. I a la infància això, doncs, veritablement, també és una realitat. I, de fet, tot nen, quan neix, té dos determinants clau, no? La família on neix i l'entorn on es desenvolupa. I això serà absolutament clau pel seu futur. I això repercutirà en la seva vida adulta. I no només passarà que repercutirà la seva vida adulta, sinó que, a més, això, com si fos un marcador genètic, s'heredarà de generació en generació i perpetuarà. Clar, això sí, si no fem res. Perquè aquí sí que es poden fer coses. Si nosaltres fem coses, això ho podrem trencar, i això no és una herència mendeliana que segur que s'heredarà de pares a fill, sinó que aconseguirem trencar aquest cercle i aturar aquesta perpetuació. En aquesta, bueno, veieu aquesta gràfica de l'Observatori del Sistema de Salut de Catalunya, l'informe de desigualtats infantils, presentat ara fa poques setmanes, no? I podem veure com en l'índex relatiu de desigualtats veritablement hi ha marcades diferències segons el nivell de renda. En aquest cas, tenien com a referència la renda econòmica del progenitor al qual el nen estava adjudicat la targeta sanitària, no? I veiem com tenim de diferents aspectes que ens crida l'atenció, i veiem com l'obesitat i el sobrepès s'associa a tenir una renda inferior de forma clara respecte a l'estàndard, el que és l'estàndard. També problemes perinatals, no? Per què? Pues perquè la mare ja està sotmesa també a aquestes noxes que faran que el seu nadó, quan neixi, tingui també problemes. I, per suposat, ja s'ha anomenat també abans, trastorns de salut mental, el doble gairebé de problemes de salut mental en la població que té nivells pitjors de renta, no? Sobretot en el que fa referència a trastorns d'adaptació i ansietat i trastorns de l'estat de l'ànim. En aquesta altra gràfica de la Fundació Gasol, veiem com, segons el risc de pobresa, tenim un excés de pes a la població, de forma que, fins a arribar, quan arribem a nivells del 40% de risc de pobresa, tenim nivells molt més alts que quan el risc de pobresa, doncs, és molt més baix. Veiem com, si el risc de pobresa és ja molt superior, doncs aquí, doncs, ja probablement l'obesitat o l'excés de pes ja baixa. Aquí poden
poden haver diferents factors, per exemple, doncs, la intervenció de les autoritats locals, no? Que, o administratives, que potser proporcionen alimentació a aquesta família i el nen està més ben nutrit, o perquè veritablement s'han de mirar tant que llavors no tenen ni per menjar tan sols. Però veiem de forma clara com hi ha aquesta tendència, que més pobresa, més obesitat, més sobrepès, no? I també, segons l'origen ètnic, no? En aquest estudi, l'estudi Kalina, doncs veiem com, segons l'origen dels pares, hi havia més sobrepès o obesitat, no a l'adolescència, als 6 anys d'edat, no? I veiem com els espanyols d'ètnia gitana tenen una prevalència veritablement altíssima del 70%, mentre que els d'ètnia no gitana doncs, està al voltant del 30%. També els latinoamericans tenen un percentatge molt elevat. I veiem també la relació entre nivell socioeconòmic i la dieta no saludable, no? I veiem com quan tenim uns progenitors amb estudis alts, doncs tenim hàbits dietètics més saludables que quan tenim estudis baixos, que tenim hàbits dietètics menys saludables. I això passa el mateix si ho traslladem això als ingressos econòmics o a l'ocupació laboral. I aquesta gràfica que ja s'ha ensenyat abans, que ha ensenyat de l'informe de l'infància i salut a Catalunya i a Espanya, de la Fundació Pere Tarrés, i veiem com, si bé a les classes socials més afavorides doncs tenim un percentatge d'activitat física bastant elevat i molt similar entre noi i noia, veiem com a les classes socials menys desafavorides, els nois encara es mantenen, però les noies aquí tenen una escletxa de gènere veritablement molt important. I com aquesta escletxa, doncs al llarg dels anys, tot i que va pujant l'activitat física, veiem com aquesta escletxa es va mantenint, aquesta distància entre nois i noies. Un altre punt de vulnerabilitat al gènere. En definitiva, l'obesitat, la baixa activitat física, això condiciona segur que en el futur hi hagin uns factors de risc cardiovascular. Els nens amb nivells de renda baixos tenen més obesitat, tenen hipertensió arterial en ocasions. Tot això els repercutirà en la vida adulta i d'adults. Tindran més infarts aguts de miocardi, tindran més diabetes mellitus, tindran més ictus i, en definitiva, seran individus més dependents i segur que menys lliures. I amb problemes de salut mental, el mateix, no? Un nivell socioeconòmic baix associa una probabilitat 2-3 vegades superior a desenvolupar problemes de salut mental, però no d'adult. Hi ha fins i tot a la infància o a l'adolescència, i això ho aniran arrossegant al llarg de tota la vida. I veiem com també el doble de prevalença, no? amb els trastorns d'adaptació o amb els d'ansietat, però també passa amb els trastorns de l'espectre autista i amb els trastorns per dèficit d'atenció i hiperactivitat, no? Que també hi ha un gradient socioeconòmic considerable. A més, hem de tenir en compte que aquestes famílies més desafavorides tindran també una xarxa de suport social pitjor i, per tant, tot això doncs, faran que tinguin més problemes a nivell relacionat i tindrem una repercussió important en els estils de criança de les seves criatures. I, a més a més, per acabar d'adobar, doncs ve la Covid, no? Que és el coronavirus, no? Un esquema del coronavirus i fa que evidentment, com en qualsevol situació de crisi, totes aquestes diferències s'accentuïn. Aquí veieu una imatge, per exemple, del terratrèmol que va tenir lloc a la Caixmira, al Pakistà, al país del Pakistà, l'any 2005. Allà va ser un terratrèmol terrible, no? Va ocasionar 70 dies de tancament de les escoles i diferents estudis han vist que 70 dies de tancament d'escoles han produït un retard de 2 anys en el retard de retard en l'aprenentatge. 2 anys. 70 dies, 2 anys. Nosaltres hem estat tancats més de 70 dies. Què caldria fer? Òbviament, caldria fer un ajust curricular, perquè si no, la vida de molts infants es podria veure abocada al fracàs. A més, cal tenir en compte que
l'escola és un lloc també on alguns infants tenien accés a altres serveis. Per exemple, alguns el seu principal àpat el feien a l'escola. I clar, hem passat un temps en què no han pogut fer aquest àpat i això segur que ha pogut repercutir amb la seva salut present i futura. I em pregunto jo, s'han estigmatitzat els infants? I veritablement, una mica, la resposta personal és que sí. Hi ha hagut estigmatització dels infants. De fet, ja de primer, de bones a primeres se'ls va treure de l'escola pensant que eren transmissors de la malaltia. És assimilar que passava el mateix que la grip, que els nens passen molt la grip i, per tant, transmetran la malaltia. I se'ls ha assimilat a vectors de malaltia, com pot ser un ratpenat o com pot ser un mosquit, quan no té res a veure. Però jo he sentit diverses vegades la paraula vectors. Els nens són vectors i el vector és un ésser viu, un ratpenat, que porta una infecció i que la transmet a un altre. No? I aquí estem parlant de nens que es poden contagiar i que, en tot cas, encomanarà la malaltia a una persona adulta o a un company seu, però no és un vector, ni molt menys. I s'ha aplicat això. Però i els adolescents, no? Aquí veieu una imatge d'un botelló, no? Però bueno, ja d'acord. O sigui, ara resulta que la culpa és dels adolescents perquè se'n van a fer botelló, però és que això ja ho sabíem abans, que els adolescents anaven a fer botelló. I potser és la societat la que no ha posat els mitjans per tal de que no facin botellons, no? I sí que és veritat que se'ls ha explicat que això no ho han de fer ara perquè, clar, perquè molta gent i això ho podran portar a casa. Però, clar, però els adolescents tenen un sentiment, primer, que els hi toca fer per l'edat que estan una sèrie de coses i després que tenen un sentiment d'invulnerabilitat que és molt important. I segon, també tenen els seus ídols que aquí ens poden ajudar. Els hem d'oferir també alternatives de lleure que puguin ser atractives i útils. No serveix només a dir ho esteu fent fatal i per culpa vostra s'està perllongant l'epidèmia. I problemes que han tingut la gent més desafavorida, no? els infants més desafavorits, per exemple, doncs es parla de l'alt índex de maltractament, no? Com s'ha doblat pràcticament l'índex de maltractament a domicili durant el confinament, igual que les dones també. I també, parlant de vulnerables, l'atenció al malalt crònic, no? En alguns llocs, més o menys, doncs, teníem prevista l'atenció al malalt crònic amb una atenció presencial i no presencial i més o menys ens hem pogut anar sortint sense que hagi estat l'ideal i sense que haguéssim estat preparats al 100% com possiblement hauria estat desitjable, no? Però vaja, com a mínim sí, teníem pensat prèviament de que podíem fer cert nivell de telemedicina, doncs hem pogut practicar això. Òbviament, l'atenció presencial s'ha vist molt disminuïda. No han pogut venir a consultes externes, potser hem pogut fer algun suport a domicili, no ens hem pogut coordinar amb altres processos assistencials perquè l'atenció primària ha estat centrada exclusivament en la Covid i les escoles han estat tancades i l'atenció presencial, doncs, bueno, el telèfon, alguna videoconferència, però poca cosa. I veritablement els problemes que tindran els malalts amb malalties cròniques doncs probablement arrossegarem durant molt de temps. L'important per això doncs, és dissenyar mètodes en què puguem monitoritzar-los veritablement. I aquí us ensenyo unes imatges del nostre contact center, no? Que recentment inaugurat, on probablement doncs, el que podem fer és monitoritzar els pacients, siguin estiguin a l'hospital o estiguin al seu domicili, i els podem veure perfectament com estaran de constants, etc. Podem parlar amb ells, no? Ens podem assentar aquí i podrem veure doncs, tot just es comença a fer de dia a Barcelona on ens podem comunicar i fer atencions programades, coses que ja hem fet, que hem començat a fer i que ja veníem fent durant abans de la pandèmia, però que ha tingut un augment de més del 200% durant la pandèmia i que ara, després de la pandèmia, hem pogut habilitar una zona al nostre hospital per fer això precisament i on des de primera hora del matí doncs, tenim diferents professionals que contacten amb els pacients. I és que veritablement aquí hi ha hagut una confrontació de drets a la infància. S'ha confrontat el dret a la salut, que és el dret a la salut de tothom, de la infància, però també de la resta de la població, amb el dret a l'educació, que aquí veritablement era un patrimoni de la infància
i que el que s'ha fet és dir, bueno, escolta, tanquem escoles, però sense que les escoles estiguin preparades per poder oferir, per poder continuar oferint aquesta educació de la qual els nens tenen una necessitat. I s'ha fet en base a la salut. Però no és correcte, tampoc, a només agafar un dels drets de la Convenció dels Drets dels Infants i renunciar a l'educació en ares de la salut. I com diu l'Antonio Guterres, el secretari general de les Nacions Unides, ens enfrontem a una catàstrofe generacional que podria desaprofitar un potencial humà incalculable, minar dècades de progrés i exacerbar les desigualtats arrelades. I, per tant, és màxima prioritat, també a nivell de salut, no a nivell d'educació només, obrir escoles i, si les hem de tancar per l'hora que sigui, com a mínim procurar que l'educació no s'aturi, especialment l'educació infantil, perquè, clar, què és que un nen que vagi a P5 i que encara no sabia llegir passi a primer sense saber llegir? Quant de temps estarà per aprendre aquest aprenentatge? Veritablement, si l'escola ho fa bé i hi ha una adaptació curricular adequada, l'impacte serà menor. Si no hi ha adequacions curriculars, tindrem un gran impacte que pot ser veritablement catàstrofe generacional. En recordeu-vos del terratrèmol. 70 dies, 2 anys de retard de curricular. Encara està per veure què és el que passarà. Actualment em consta que des de les escoles s'està fent moltíssim esforç perquè això no sigui una catàstrofe generacional i veritablement els nens continuïn gaudint del seu dret a l'educació. I per últim, ja per acabar, jo crec que és feina de tot superar les inequitats en tots els àmbits. I aquesta és una diapositiva com molt general, però en realitat és aplicable a qualsevol de nosaltres. I és que jo crec molt en la microgestió. És a dir, què és el que puc fer jo per millorar la societat? En el meu cas, en el cas de la salut, jo crec que nosaltres hem de potenciar l'atenció a la salut comunitària, hem d'aplicar polítiques preventives sanitàries, hem d'estar preparats pels canvis que puguem anar tenint, previsibles o no, i a més hem de fer de tot això un model sostenible. Però vosaltres, cadascú en el seu àmbit, pot aplicar el mateix esquema i us pot servir segur en l'àmbit social, econòmic, etc. I molt bé, doncs, moltes gràcies. I ara doncs, jo crec que ja és temps de donar una mica de pas al col·loqui perquè puguem entre tots compartir pensaments. Gràcies. Moltes gràcies. Dono la paraula al senyor Tomàs del Clos, que moderarà el debat. Hola, com que és la primera vegada que es formula amb aquest format virtual, m'han passat una xuleta d'indicacions tècniques de com participar. Per un que dos que vulguin intervenir en veu alta, hauran d'aixecar la mà virtualment amb una funció que han de veure a la part inferior de la plataforma Zoom, que es diu aixecar la mà, o potser els hi surt en anglès. Jo en la meva pantalla en aquests moments no la veig. I allà se'ls donarà el permís per intervenir i ells hauran d'activar el micro, no s'activarà la càmera. Per altra banda, els que no vulguin fer preguntes en veu alta poden formular les preguntes a través del xat, indicant el nom, l'entitat a què pertanyen i a qui adrecen la pregunta. Les anirem recollint, agrupant i les traslladaré, diguem-ne, als ponents d'aquesta sessió. O sigui que podeu començar a demanar torn de preguntes per aquestes dues fórmules. Jo espero veure com qui s'aixeca la mà. Jo en aquests moments no veig ningú. En tot cas, no doneu... Hi ha alguna pregunta pel xat? Veig aquí que almenys m'ha arribat a mi. Posa, humanitzar els hospitals una gran eina, considera que s'ha d'informar en tot moment el nen pacient de la malaltia que té? Sí, per suposat. No? Nosaltres informem sempre el nen de la malaltia que té. És evident que un nen que té 7 o 8 anys i que té un càncer, per exemple, posarem una sèrie de medicaments amb quals els nens es trobarà malament, francament malament.
es trobarà malament, començarà a vomitar, se li caurà el cabell, s'aprimarà, li baixaran les defenses, probablement agafarà infeccions. Si nosaltres no li expliquem bé, tindrà un sentiment de càstig. Pensarà que està malament perquè ha fet alguna cosa malament. El sentiment de culpa és molt important a determinades edats i, per tant, evidentment, sí, s'ha d'informar de tot el que té i s'ha de tractar també humanitzar l'hospital perquè la seva estada, mentre hagi d'estar aquí, on sigui el millor possible. Bueno, a mi també m'havien formulat una pregunta, que és com fomentar l'oci actiu durant la pandèmia. Bueno, pues, aquesta, mentre estem ara en les condicions que estem, pues, les possibilitats són menors, no? Perquè encara que l'escola està oberta, bueno, pues, tenim aquestes limitacions del lleure educatiu, no? Que és un àmbit, no? Que nosaltres coneixem molt bé i que certament és una oportunitat, no? Per promoure aquest tipus d'oci. Igualment, i aquí cada un peca de la seva trajectòria, no? Professional. A mi m'agradaria fer un èmfasi en aquest tema de la desigualtat de gènere, no? Sobre el tema de l'activitat. I probablement aquí on hauríem de posar l'èmfasi és no ja en la dada que tenim, no? Aquesta és la foto quan les nenes estan una miqueta més grans, no? Sobretot a l'adolescència, aquestes diferències entre l'activitat física, sinó què passa a les socialitzacions més primàries i les formes tan diferencials que tenim de motivar nens i nenes enfront de l'activitat física. Sí? I aquí hi ha bibliografia, investigació que refrenda aquest fet, no? Que les expectatives que tenim sobre els nens i les nenes en quant a mobilitat són diferents. Els nens són més moguts, les nenes són més tranquil·les. Això és un prejudici, sí? Que afecta a la forma en què interactuem amb els nens i la forma en què interactuem amb les nenes. Si la nostra expectativa és que el nen és més mogut, sí? Ja interactuem amb ell d'una manera més moguda i, per tant, fomentem més l'activitat física, el moviment. Al contrari, no? Si l'expectativa és que la nena sigui més tranquil·la, sí? La interacció a la primera infància ve marcada per aquestes interaccions també més tranquil·les, no? I aquest seria un element també interessant per reflexionar. Hem fet algun estudi sobre aquest tema en escoles bressol i realment és impressionant, sí, els efectes de l'expectativa en la interacció i la promoció, no? De l'acció, de l'activitat, no? Això sumat, òbviament, a tot un context, no? Que relega a les dones dels espais esportius o les invisibilitza. Molt bé. Marta, hi ha una petició d'intervenció per part de Marta Morató, una pregunta a tots dos, a Rosalina Alcalde i a García. Si es pot, doneu-li la veu. Sí. Hola, bona tarda. No sé si se'm sent. Sí, perfecte. Sí. Hola. Vale, tindria dues preguntes, una per la doctora Alcalde i l'altra per l'doctor García. En primer lloc, moltíssimes gràcies per la tasca que feu. Moltíssimes gràcies, perquè realment són èpoques molt complicades i us agraeixo moltíssim. Val? Llavors, una pregunta per la doctora Alcalde, que com molt bé ha dit, aquest informe es basa sobre unes dades de fa uns anys, del 2017, però clar, ara estem vivint una situació crítica actual i vostè, com certament ha comentat, es necessitaran unes dades empíriques, no? Per avaluar una mica amb més rigor impacta, però mentre aquestes dades empíriques no arribin, què? O sigui, els nanos necessiten potser com actuacions, diguéssim, com de brillar. No ho sé, eh? Això és una pregunta per vostè, sisplau, doctor Alcalde. I després una altra pregunta pel doctor García, que si vol, bueno, no sé si la doctora Alcalde m'ho contestaria per fer la doctora Alcalde o les fets de dos alhora, no ho sé, com vulgueu. Vols que respongui ara? Sí, sí. El que vostè cregui, sí, sí. Bueno, moltes gràcies, Marta, per la teva pregunta. Mira, l'àmbit de les ciències socials, sempre diem que les dades són les dades i la realitat és la realitat. I les dades necessàriament van per darrere dels aconteciments, no? Llavors, el que comentaven abans, ara s'estan recollint dades que ens donaran una visió de l'impacte, no? Una visió, una dada empírica, no? Elements empírics per veure l'impacte del Covid.
i les dades que tenim ara, siguin del 17, sigui del 19, o del 18 o del 19, no poden estimar, o sigui, podem veure tendències, d'on partien, sí, quins eren els punts febles, i pensar que això s'afeblirà encara més. Em consta que tenim dades més actualitzades, que són les que ha presentat ara el doctor García, i dades ara d'observatoris com, per exemple, el País Basc, l'OPIC, estan fent estudis, sí? Però clar, és anar a preguntar, no? I estan just ara fent aquest treball i estan fent ara avançament de resultats, però el que indiquen és el que indicaven ja els indicadors anteriors, sí? Empitjorament de la salut mental, empitjorament vinculat amb el tema de les condicions d'habitatge, perquè d'això no hem parlat, però un element que correlaciona moltíssim a la salut i alhora a la classe social són les condicions de l'habitatge. Sí? O la implicació dels pares, per exemple, també, no dic jo? O la implicació dels pares, no tenim un indicador a l'enquesta de salut que parli d'això, no? I això hauríem de treure conclusions de recerques que treballin des d'un aspecte més qualitatiu, no? Però sí saben, no, que les condicions de l'habitatge tenen un impacte gran a la salut dels nens, que empitjoraran, com deia el doctor Juanjo, no, el que s'està esbrinant ara. Home, que l'atenció a l'àmbit familiar creixerà, que aquelles famílies que tenien problemes de trastorns empitjoraran i les que no tenien els tindran. Hi ha una altra intervenció oral de la Rosa Maria. Si us plau, li doneu accés. I que digui, bon dia. Quina és la pregunta, Rosa Maria? Bon dia. Mira, primer presentar-me, em dic Rosa Maria i estic a la Federació Veïnal Comarcal del Baix Llobregat. Llavors, quina realitat ens trobem? Nosaltres, com a associacions de veïns, hi ha moltes associacions que han hagut de tancar perquè estan dintre els centres cívics, o sigui que això també és una problemàtica. Tots dos ponents heu posat en comú, o sigui, aquest concepte, parlem de drets, parlem de vulnerabilitat, hem de ser proactius, però com ho podem fer això? Quines eines hem de dotar? Com hem de canviar el pensament, la filosofia, la forma de fer, la forma d'emprendre? I sobretot l'humanització a l'hospital ho trobo molt, molt important, eh? I la cura de les persones. Juanjo, vols? Sí, jo crec que l'humanització a l'hospital veritablement és molt important, no? Enllaço amb una pregunta també que hi ha al xat amb aquest respecte, que parla també de si els infants diagnosticats de malalties greus reben algun tipus de suport a l'hospital, efectivament sí que en reben quan estan aquí, i cada vegada la veritat és que tenim menys els nens a l'hospital, perquè preferim que estiguin a casa, però també és evident que un nen amb una malaltia oncològica avançada no pot rebre, no pot anar a escola, i per tant aquest suport el continua rebent també, en aquest cas proporcionat des de les escoles o pel Departament d'Educació, no? La primera part de la pregunta, bueno, no era una pregunta, era com podem fer, no? En el cas de que veritablement ara que tenim tancats molts llocs on abans podien donar aquest recolzament, no? Hem de tenir en compte també que aquest suport probablement també l'hem de donar de forma presencial. Llavors, no sé, jo crec que cadascú és el que coneix una mica més la seva realitat i podria intentar aplicar-ho de la millor manera possible. Se m'ocorreixen que potser de la mateixa manera... Jo t'explico una mica el que nosaltres hem fet amb l'atenció al malalt crònic. Què hem fet amb el pacient crònic, no? Que me'n vaig a el que jo conec més, no amb altres àmbits que no conec tant. Doncs amb aquests pacients el que hem fet és potenciar l'hospitalització a domicili, que no estiguin tant aquí, perquè moltes vegades són pacients que tenen hospitalitzacions de llarga durada. Hem potenciat les atencions telemàtiques, també. Hem potenciat també que vinguin els menys cops possibles a l'hospital i que fer-los medicació de més llarga durada. Hem potenciat el contacte a través d'eines, no? Com el portal del pacient, que ells
expliquen què els passa i que nosaltres puguem respondre. És a dir, en situacions en què no podem garantir el contacte habitual, ens hem de reinventar una mica i posar les nostres estructures una mica al servei, en aquest cas, del pacient amb malaltia crònica, per tal que els seus drets no es vegin vulnerats per culpa d'una situació que ha esdevingut i que no ha estat culpa de ningú. I a més, et diré més, i aquestes coses després continuaran en el futur. Perquè si potenciem, per exemple, l'atenció a l'assistència telemàtica, tindrem més capacitat d'atendre a més nens, que d'altra vegada, de forma de fer-ho presencial, doncs podria atendre un número més reduït. I jo crec que cadascú una mica, en el seu àmbit, ha de buscar aquestes formes perquè, i aquí anem a l'altre punt que jo assenyalava abans, la sostenibilitat de tot el sistema és una cosa important també, perquè els recursos són limitats. Pel doctor hi ha una pregunta que m'ha enviat per escrit, d'Irene Mata. En la línia d'estigmatització que ha parlat vostè, voldria conèixer si hi ha algun estudi o conclusió sobre si han pogut estar sobrediagnosticats o sobremedicats els infants i adolescents de rendes baixes amb TDA o TDAH per sobre de les rendes altes, atès que aquests tenen més espais de lleure, esport i esbarjo. Bueno, veritablement, sí. De fet, l'estudi, l'observatori de l'Aquas, l'estudi de l'Aquas, senyala que els nens, els infants que venen de famílies amb renda més baixa, tenen més probabilitats de ser diagnosticats de TDAH o trastorns de l'espectre autista que aquells que tenen rendes més altes. Clar, que això sigui per gaudir de més espais de lleure, esport, esbarjo, etc., això no entra a l'observatori, a les raons. Simplement entra a la realitat, en el que passa. Crec que s'haurien de dissenyar estudis específics que busquessin quines són les causes, perquè aquestes entitats, a més, se sap que també tenen un origen genètic. Però, clar, no serà només genètic quan també la realitat sociocultural o socioeconòmica ens pot fer que es manifesti aquesta malaltia o no, o que es diagnostiqui aquesta malaltia o no. Molt bé. I la Marta Moretó tenia pendent, una segona pregunta que abans hi hem tallat. Si la vol fer ara, la Marta? Cap problema, li agraeixo moltíssim. Moltíssimes gràcies. És una pregunta dirigida especialment al doctor García. M'ha agradat molt que es parlés del tema dels crònics, perquè penso que els crònics, penso que els metges heu fet una feina estratosfèrica, amb tota aquesta pandèmia, però els que tenen malalties cròniques hem estat una mica com relegats d'una de l'urgència, que és certa i que és molt coherent, vull dir, cap problema. Però la meva inquietud és una miqueta és si potser amb aquestes visites telefòniques, atenció telefònica, si n'hi ha prou, perquè a vegades poden sortir dubtes del nen o especialment dels pares, per exemple, Covid, un nen que prengui immunosupressors, o així, de què fan? Anar a l'escola, no anar a l'escola, que a vegades poden sortir dubtes que puguin inclús portar a temes d'adherència a la medicació, val? I després un altre tema de que òbviament estem en una situació crítica i s'han de buscar alternatives o també, que realment és de via digital. Però hi ha una bretxa digital. Què passa amb la gent, com deia molt bé la doctora alcalde, que les classes socials no tan afavorides, que potser no puguin accedir a ordinadors o a internet o alguna cosa, què passa amb aquesta gent? Perdó, eh? No, sí, estic completament d'acord amb tu. És suficient amb això? No. Suficient, no. És un canvi molt bo, eh? És un canvi molt bo, però arribarà a tothom. Sí. No. El que hem de fer nosaltres és una mica... Primer, valorar cada família fins on pot arribar i quins mitjans estan al seu abast. Això, el primer. I probablement la resposta no sigui única. I encaixar-ho a tots en el mateix sistema, de dir, qualsevol pacient crònic farem 3 visites que seran telemàtiques i una presencial, doncs no és l'adequat. I aquí vindrà una mica el que serà la personalització de la medicina, també. La qual cosa no vol dir la variabilitat en la medicina. És a dir, jo hauré de personalitzar a cada individu, a cada pacient crònic,
què és el que li anirà bé tenint en compte amb ell la seva malaltia i la seva circumstància social i familiar. I, a partir d'aquí, la meva actuació. I això és personalització, la qual cosa és molt diferent de, per una banda, estandarditzar que tothom sigui igual, o, per altra banda, tenir la variabilitat de dir, bueno, escolta, jo en cadascú, en la meva consulta, faig el que voldré. Jo crec que l'atenció telemàtica única, sola, no és la solució. Hem d'anar combinant i la forma de combinar-ho dependrà de diferents factors. Però el que sí que hem de fer doncs, és moure'ns una mica en aquest sentit per tal que, com a mínim, en situacions complicades, puguem garantir el màxim possible el dret a la salut. Molt bé. Però és que amb tot l'esforç que esteu Marta, fent... Estem ja sobrepassant el temps previst del debat. Si vols fer molt curta, tant la pregunta com la resposta. No, no, cap problema. Moltes gràcies. Val, d'acord, doncs jo només em queda, per la meva part, agrair als ponents, a tots dos, i a les persones que han intervingut en aquest debat, doncs la possibilitat de construir aquest diàleg virtual amb la fredor que pot tenir el fet de no estar dinant allà al alberg de la Fundació Pere Tarrés, però que ha estat prou productiu. Moltes gràcies a tots. Gràcies a tu, Tomàs. Gràcies a vosaltres. Per tancar una mica aquest primer fòrum virtual Pere Tarrés al País, doncs crec que ha estat una experiència enriquidora que permet posar en aquesta setmana tan especial dels drets a la infància, posar la mirada aquests infants i aquesta situació de vulnerabilitat. A partir d'avui ja tindreu penjat a la web de la Fundació Pere Tarrés aquest estudi i ara a través del xat us passen l'enllaç perquè hi podeu clicar si us interessa. Properament us informarem dels fòrums que a continuació anirem fent. Doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots, als ponents, en Tomàs per la moderació i, com no, a tots els participants. Doncs fins la propera. Molt bon dia. Adéu, bon dia. Adéu, passi bé.